I a quantes mares es lligarà aquesta temporada? No va per mares ja. No. Per pares? Benvinguts a un nou capítol d'Oli d'Oliva. Ens trobem a la presentació de la nova temporada de Merlí. Un luxe estar al TNC per la gran estrena. Ens estem dirigint ara al Fotocal perquè veieu una mica. Entrevistarem els protagonistes, el creador, els professors de tot l'equip de Merlí. Aquest any molt millor organitzat que altres anys. Està bé, eh? Gran expectació per la nova temporada de Merlí. Tenim aquí els nostres amics de Vull Ser Jove, esperant també. Els vostres fans, subscribiros! Estem aquí amb el personatge de Tània, Elisabet Casanovas. Podríem dir, Elisabet Casanovas, que ets la Julia Roberts de Catalunya? No. No? Doncs per mi sí, jo tinc en el meu grup de persones preferides en aquest món. Home, així que... doncs moltes gràcies. Com evoluciona el personatge de Tània? La segona temporada es va acabar com... o sigui, va acabar-se com en un punt, no? Llavors, doncs, la tercera, diguéssim que recull el final de la segona i va com per aquí. Per tant, hi ha una escena on amb el Pol hi ha com una certa carícia, no sé què. Igual, doncs, segueixen com... en plan, no sé, aquests dos, a veure com... com, no sé, com que segueix la seva relació, saps? Ara que no hi ha el Bruno i tot. Què passa entre el Pol i la Tània? Ens pots avançar alguna coseta? Ni de conya. Re, ni una mica? No. Em vols dir re? No, he tingut bé. Com has viscut aquest rodatge d'aquesta última temporada, Merlí, que ha comportat tants èxits? Suposo que amb una certa emoció, no? Sí, molta emoció. Molta emoció... i molt aprenentatge i molt agraïment a, de cop, les circumstàncies i la gent que t'envolta, no? De cop és com les persones, per mi, en aquesta feina, de cop tenen com... cobren com un sentit a tot, no? I de cop envoltar-te de gent meravellosa que de la qual em pots aprendre i a sobre divertir-te, és com, bueno, molt fort. I és el tancament d'una etapa per tots i és molt fort, però ha sigut preciós i molt bonic. En aquesta temporada, per fi, podrem veure la mare de l'Elisabet, bueno, de la Tània, perdó. Bueno, és que intento com allò, respondre o no respondre. Et respondràs. Jo crec que és guai veure un espai nou de la Tània, que és casa seva i la seva mare. I em quedo tan ample. Sabem que és professora de música, això sí, no? Toca el piano. Tu toques el piano, també, la sèrie, o no? No. No descobrirem això tampoc? Sí, ho descobrirem, però... també te podrem veure ara l'espectacle Paradise. Ah, sí. Ho pronuncio bé? Com ho pronuncies tu? Paradise. Bé, clar, és una obra que ja està molt assajada, que la vam portar l'any passat al Teatre Poliorama, 6 dimarts al mes, diguéssim, i durant aquest estiu hem fet algun bolo. És una obra que per fer-la en dies tan sueltos, diguéssim, ja la vam assajar moltíssim perquè fos una cosa sòlida. Per tant, ara el que farem no és assajar, com tu has dit, sinó reassajar i refrescar i millorar alguna cosa a nivell tècnic. Però l'obra ja està i animo a tothom que vingui al Teatre Poliorama. Explica'ns una mica de què va, quina és la sinopsis. Bueno, són tres històries que tot neix d'un microteatre, Purpurina, que van fer l'Albert Baró, l'Adrián Grosser i l'Albert Salazar, d'un altre microteatre que van fer en un origen la Ruth Llopis i el Joan, un col·lega de l'Oriol Vila, el director, de l'Oriol Vila i Raquel, que són els directors. Llavors, això evoluciona en un nivell que es fan una tercera peça que les tres tenen en comú, que passen en un... puticlub. Llavors, d'això es fa l'obra. Llavors, l'obra són tres històries on jo faig el paper que originalment feia la Ruth i són tres històries que totes passen en un puticlub. Uau, estic una mica espessa i estic potser allargant la pilota. Noteu que amb l'espectacle ve més gent, seguidors de Merlí, o no heu notat aquest públic? Hem notat que ve gent... que ve molta gent jove. Jo normalment no sé si tanta gent jove va al teatre, però que passi em sembla un regal, em sembla meravellós. Que a través d'una cosa arrossega la gent que vagi al teatre i que potser és gent que potser no havien anat mai al teatre. Que bé que vinguin al teatre, són molt joves, que guai.
quan ens vam conèixer la segona temporada, sí, et vam dir que ens definissis amb una sola paraula aquesta temporada i ens vas dir 8 paraules. A veure si ara que ha passat ja quasi un any ens pots dir amb una paraula que, com definiries aquesta temporada? Crec que va ser el Pau Poc que va dir en una roda de premsa que era traca final. Sincerament, no se me n'ha acut cap de millor. És que si vols te'n dic 40.000 més, no, com l'any passat. Crec que la segona temporada de Merlí és una bomba agradolça, simpàtica, increïble... Merda, ja m'he passat de paraula. Va, digue'm dos o tres, va. Agradolça... Potent? No, potent no. Forta, bonica... Inesperada? Sí. Perfecte, doncs, Elisabet, et desitgem molta sort, molts èxits en aquesta última temporada i estarem al teu costat per compartir els teus èxits. Moltes gràcies. Molta sort i que vagi molt bé aquesta tercera temporada de Merlí. Gràcies. Estem amb l'Iñaki Mur, que interpreta l'Oliver. Què podrem veure en aquesta tercera temporada? Podem veure una temporada més madura, molt coral, amb un final molt explosiu. Bueno, jo crec que serà una temporada especial perquè per nosaltres era l'última, amb la qual qualsevol cosa que et digui estarà edulcorada i tacada de l'emoció que comporta acabar un projecte com Merlí. Crec que és un molt bon final de temporada, de la sèrie. L'Oliver tracta molts temes a la sèrie, podríem dir que és el personatge més liberal. Això, tu creus que a la llarga el pot posar en problemes? Saps què passa? Que quan algú està, és molt liberal i és tan conseqüent amb el que diu i fa, penso que les coses més poden anar cap a bé, saps? Vull dir que si algun problema a nivell escolar i tal, penso que no, perquè també és un tio molt intel·ligent i sap com s'exporta les situacions complicades. Però crec que és un tio que sempre se n'en sortirà, sempre amb un somriure i això, que sempre té ganes de tirar endavant. O sigui que no crec que tingui problemes per la seva manera de ser. Com li aniran les relacions sentimentals en aquesta temporada? Bueno, alguna cosa tonta hi ha. Tampoc és com un eix central de la sèrie, però algun capítol veurem que alguna tonteria passa. Defineix amb una sola paraula aquesta temporada. Jo diria final explosiu. És que crec que el final és molt especial. Traca final, potser? Traca final. Ho ens ha comentat algú. Traca final, sí. El fet de gravar una sèrie com aquesta amb una gran trajectòria i amb un gran èxit, suposo que deu tenir un plus afegit de certa emoció, no?, gravar aquesta última temporada. Sí, perquè el que et deia ara és, penso que realment ha sigut una temporada on nosaltres com a equip artístic i amb l'equip tècnic hi ha hagut una cohesió que ja era plasmable i evident a les altres dues, però ha sigut molt més intensa aquesta part, que era pel fet que era l'última. Ha sigut un viatge, no?, per nosaltres, la possibilitat de donar capes a un personatge durant 3 temporades passen molt poques vegades en un projecte com Merlí, amb la qual molt afortunats. Les coses també s'han d'acabar, perquè si s'hagués allargat per sempre hagués perdut aquesta cosa genuïna i especial que té la sèrie. S'acaba quan s'ha d'acabar i penso que és com ha de ser. Què t'ha portat aquest personatge tant personalment com professionalment? Bueno, ha sigut una gran primera vegada, és a dir, era la primera vegada que feia un personatge així d'important en una sèrie, que curiosament la sèrie ha tingut un èxit com molt aclaparador i he après moltíssim d'aquest viatge. He après com a actor, he après com a persona i he après de la indústria, de com funciona. Tots portàvem, no, un temps a dins, jo també, des de bastant petit i tal, però de sobte, bueno, aquest grau de magnitud i aquest grau d'arribar a la gent amb un personatge era nou per mi i ha sigut molt especial. Sí, em sento més gran. Veig l'Oliver més gran, veig el Carlos més gran, els veig tots més grans i crec que tots hem crescut i ens hem fet més madurs. Ho seguirem, Iñaki, moltes gràcies i molts èxits. Igualment. Estem amb Francesc Corella, el protagonista de Merlí, a tercera temporada. Marxa el Bruno, marxa la teva mare. Com ho viuràs, això, solo en casa? Solo en casa? Pues, què passa quan un home està sol a casa? De tot passa, bo i dolent. No, diguem que sí, es trobarà sol, tot i que el Merlí aprecia molt la llibertat. És molt individualista i ell aquesta llibertat li permet moltes coses, però també és cert que es trobarà una mica sol. També veurem el Merlí una miqueta tocat. I a quantes mares es lligarà aquesta temporada? No va per mares ja. Ara per pares? No, tampoc. No va per aquí, no. La relació amb la Gina passa per moments d'una certa crisi,
però no estarà tota l'estona en crisi, o sigui, no estarà tota la temporada. No atacarà cap altra mare, no. El Merlí tindrà altres interessos. Aquesta. No em digues que anirà pels alumnes, ara. No. Teniu ganes de que foti moltes gambarrades, el Merlí. Teniu punyetero, teniu ganes de que s'enrotlli amb tios, amb ties, amb mares, alumnes, no, res d'això. Ganes de rauxa, amb el Merlí. Ja tindreu rauxa, però no és la que us espereu. I quan s'emeti l'últim capítol, què faràs? Tenim ja nous projectes? No, jo ara estic a la tardor, estic de gira amb l'obra Art, que vam fer el Goi aquí. Us vam anar a veure. Us vam anar a veure, sí. Vale, doncs aquesta funció la farem per Catalunya a partir de demà. Tota la tardor estarem per Catalunya amb Art, que tornarà al Teatre Goya l'any que ve, un parell de mesos. I estic amb una pel·li cap al març i un altre projecte de pel·lícula també més endavant. Bueno, altres coses. I altre projecte de teatre per l'any que ve. Doncs Art, molt recomanable. També estarem molt pendents de les dues pel·lícules. Moltes gràcies per l'entrevista. De res, vosaltres. Estem amb l'Héctor Lozano, el creador i el guionista de Merlí. Ja et veiem canviat, també. Has fet un canvi de look aquest any. Mira, ets el primer que m'ho diu, així de periodista i tal. Sí, ara ja sóc un home. Tinc bigoti. Com és això? Final d'etapa, canvi de look? Doncs serà. Potser sí. A l'estiu vaig pensar, no em penso afaitar, i va anar creixent la cosa. I tot això és un mes i mig, vull dir que... Tu encara trigaràs, eh? Una mica, no? Sí. Fa un any ens vas confirmar que la tercera temporada seria després de Nadal. Ara, si et pregunto què passa a la tercera temporada, no m'ho diràs, així que et pregunto quines emocions ens transmetràs amb aquesta temporada. Home, emocions, hòstia, quina pregunta. Les mateixes, no? O sigui, és una sèrie que tracta els temes que tracta, que són senzills, diguem, les trames, i amb drama i humor a la vegada, sense anar-se'n a cap extrem massa intens, no? No fem ni sitcom ni melodrama. Crec que això ha arribat molt a l'espectador, perquè és com la vida mateixa, drama i comèdia barrejat. Plorarem, riurem, serà intensa. Tindrem por, bueno, por no de terror, eh? Angoixa, o jo què sé. T'he sentit dir que serà fosca, en més d'una ocasió. Una mica fosca, una mica més fosca, però... Per què? Us asseguro que us donarà la sensació de continuar veient Merlí, eh? No és que s'enfosqueixi molt. Toco alguns temes algunes trames, no només del Merlí, sinó d'alguns alumnes que són una mica més delicats, una mica més extrems, si vols, però delicats, delicats. A la temporada passada es va morir la Coralina, que hi ha més fosc que una mort. No, bueno, allò va ser una comèdia negra ja, directament. No, home, hi ha coses fosques, la mort és fosca, però jo em refereixo a coses en vida, diguem-ne, que els hi puguin passar als personatges, que ens puguin fer patir una mica, però és una sèrie optimista, vull dir que té humor també i té llum. Sabem que no ets partidari de fer una quarta temporada de Merlí, però a la roda de premsa hem sentit la idea d'un possible spin-off amb altres personatges. Quina és la teva opinió respecte a això? Jo no he entès així. A mi no, de veritat, que ningú m'ha dit res de cap spin-off. A veure, hem acabat Merlí. Hem tancat la persiana, no? Jo crec que sí. Jo crec que ara mateix, ja t'asseguro que l'any que ve no hi haurà un spin-off de Merlí. I crec que l'altre tampoc, no sé. No... Acabem així, amb la tercera. I als Estats Units és bastant freqüent que una sèrie que es converteixi en fenomen fan acabi amb una pel·lícula. Tu t'imagines en potser un parell d'anys fer Merlí la pel·lícula? No, no sé si m'agradaria o no, però no m'ho he imaginat, no m'ho he plantejat. Si algú la vol fer i tal, i em posa els diners damunt de la taula, t'asseguro que dic que sí. La veurem, estarem pendents. Sí, home, i tant. Algun personatge és autobiogràfic o com a mínim t'identifiques una miqueta més amb ell? Bueno, els actors diuen que tots tenen una mica de mi, perquè jo m'identifico una mica amb tots i jo deixo anar molts fantasmes quan escric, i hi ha moltes frases del Merlí que són meves, evidentment, i dels altres també, i coses que he viscut jo, i sí, sí. Diries un en concret? No, perquè un concret seria com pensar que jo sóc com aquell personatge, i no. És que inclús de la Tània poden haver coses que jo m'identifiqui. Tinc un puntet femení, saps? En cada un hi ha una mica d'Héctor, no? Sí, jo crec que sí. Jo crec que sí. La mort de la Coralina va fer que moltes persones es preguntessin sobre el seu fill. Descobrirem més coses sobre aquest personatge? No. És una història que quedarà oberta. No, allò era una història com per donar-li un punt d'humanitat i de patiment al personatge, que hi hagués una mica d'empatia per part de l'espectador. Quan acabi la temporada, quan s'emeti l'últim capítol, com canviarà la teva vida? Faràs un any sabàtic, pensaràs nous projectes, TV3 ha estrenat nova telenovela, com si fos ahir, no sabem si t'agradaria participar com a guionista també. Home, no, perquè ja està fet l'equip, no els hi trauré la feina, home. No, això ja roden des de fa molt temps i a més escriuen des de fa la tira. Jo estic amb els meus projectes, a veure què surt i tal. Aviam si hi ha sort.
accepto propostes. Tens nous papers ja a l'escriptori amb noves idees sobre una nova sèrie? Sí, tinc idees bastantes de sèries, sí. I ens pots avançar alguna cosa? Possible, perquè després em robaran la idea, és que és impossible, no es pot dir res d'això. A més, no hi ha res tancat amb cap cadena ni res, i per tant no puc fer-ho, no puc dir res. Una pel·li m'agradaria fer... No de Merlí. No de Merlí, perquè estic amb una pel·lícula que estic preparant, però no és que me l'hagin encarregat, la faig perquè em ve de gust i el cinema m'agrada molt. També té molt mèrit que una sèrie amb tant d'èxit només tingui un guionista. Bueno, va ser perquè hi havia molt de temps per escriure, vaig tenir molt de temps i és un projecte molt personal, és només per això. No em fa res treballar amb gent. Necessitava fer-ho sol, era molt personal i ja està. Repte personal ja assolit amb moltíssim èxit, contentíssim. Sí, sí, a veure, el segon serà complicat perquè, vaja, pressió, no? Si ho he fet bé a la primera, la segona ho he de fer bé. Però bueno, també podria fracassar. Estem segurs que serà un èxit i estarem aquí a Oli d'Oliva seguint. Moltes gràcies, Héctor. Gràcies. Estem aquí amb Laia Manzanares, que interpreta Oksana. Què podrem veure aquesta nova temporada de Merlí? Home, doncs veurem moltes coses, noves situacions, entrem en la vida dels personatges, de l'Oksana també sabrem més coses. Fa gràcia perquè tots contesten lo mínim. Clar, és que si vols jo et dic com acaba, però no, llavors perd tota la gràcia. Com evoluciona el personatge de l'Oksana, això sí, no? Evoluciona amb que la coneixem millor i entrem aprofundint més en aquestes capes que té l'Oksana, que les porta ben lligades. Sabrem com li afecten les coses, com li afecta ser mare, com li afecta la situació que viu a l'institut... El fet de gravar una sèrie que ha comportat tant èxit, suposo que aquesta tercera temporada deu tenir un plus de certa emoció, no?, els últims capítols, gravar-los. Sí, ja no sé si té a veure amb l'èxit, ja té a veure amb que l'equip ens estimem molt tots, amb que estem de super bon rotllo i en que quan fas la tercera ja és com... Dalo todo porque se acaba. Veureu una evolució dels personatges encaminada a l'etapa final de batxillerat? Sí, jo crec que sí, que és com l'últim mareig abans d'estabilitzar-se una mica, potser. La sèrie que t'ha portat a tu, tant personalment com professionalment? Home, professionalment és tota una meravella, perquè és una sèrie que es fa i que es veu i que a la gent li agrada, i a mi m'ha portat moltíssimes coses, de ser molt feliç, d'aprendre molt, com una cabrona, i de tenir ganes de més i més i més. Com definiries aquesta última temporada en una sola paraula? Explosiva. Doncs, Laia, que molts èxits i gràcies. Et seguirem en aquesta nova temporada de Merlí. Gràcies. Moltes gràcies. Merci. Doncs estem aquí amb Marcos de Franz, que interpreta la Gerard a la sèrie Merlí. Explica'ns, què podrem veure en aquesta tercera temporada de Merlí? Pues aquesta tercera temporada jo crec que és molt rock and roll, en el sentit de que és una pujada cap amunt, saps? Des de la primera, passant per la segona i arribant a la tercera, és com tot cap amunt fins a acabar explosivament. No hi ha cap tipus d'altibaix. Crec que es tornaré, espera. No. Tant com amb el meu personatge, que és ara en aquest cas, com en tots, crec que tots van cap amunt. Amb els seus temes i tal, però tot va cap amunt. I m'agrada. Com evoluciona la relació entre l'Oksana i el Gerard? No podem dir que finalitza, però que es neutralitza una mica. Vull dir, a la segona temporada ja queda clar que per l'Oksana el Gerard és com un nen i ella no pot estar cuidant d'un altre nen. Llavors, jo crec que notem una relació entre l'Oksana i el Gerard més aviat més neutra. Neutra tirant cap a guai, ok, però es queden ok, saps? No hi ha cap tipus d'absolutament res. També és perquè el Gerard està submergit en altres coses. Es fa molt amic del Joan... I els dos doncs acaben fent molta pinya i se'ls acaben anant una mica de les mans, però això ja ho veurem. Alguna anècdota que ens pugui explicar de les gravacions d'aquesta tercera temporada? És que cada dia passen coses allà, llavors passen... Sí, cada dia hi ha algun merder. Jo crec que no podria dir-te res ara. Quant temps porteu gravant la sèrie? Des de quan fins...? Pues, els 3 anys ha sigut sempre el mateix, 3 mesos. Del maig cap al... juliol, així que vacances a l'agost. També hem vist el Marcos com a persona, que ha fet un salt cap al món de la música. Com estàs vivint aquesta experiència? Pues no molt bé, la veritat. Sí, al principi molt bé, el que passa és que passa una cosa. Jo vaig llançar un àlbum en català i realment la meva llengua musicalment parlant és l'anglès, perquè jo sempre he parlat anglès des de petit, sempre m'havien ficat pel·lis en anglès, jo he parlat l'anglès sempre. Vaig pensar que no seria mala idea treure un àlbum en català, pensant en que Catalunya està molt unida, és molt Catalunya, és molt seva. Vaig pensar que realment dins de la indústria discogràfica estaria bé llançar
un àlbum en català amb un estil més britànic, un estil més pop universal, saps? No un pop que soni a català, sinó un pop més europeu, potser, més universal. Però no va ser una molt bona idea. Em vaig adonar que realment jo havia de fer el que realment volia, que era música en anglès i el meu estil. Move on. Podríem dir que estem a les portes d'un nou àlbum en anglès? No sé si nou àlbum, però sí una nova etapa a la meva vida com a artista musical, sí. Però m'haig de descobrir una mica encara. Vull esperar. Doncs estarem al teu costat per viure-ho. Moltes gràcies, i molts èxits. Que vagi gràcies, bé. Gràcies, de veritat. Deixa'm sentir la puntesta. Sí, ara dirà bé. No s'atreveix. Per què tenia que dir bé? Bueno, era una cosa perquè s'ha preguntat. Com evoluciona el personatge? Va dir, bé, ja està. No acaba com la Coralina. Exacte. L'Eugeni de Merlí, personatge que aquesta temporada agafa bastant protagonisme, si més no dintre de l'organisme de l'escola, no? Perquè serà el nou director. Sí, és el nou director en substitució de la Coralina, malauradament, que desapareix. No tan malauradament per tu. No tan malauradament, bueno, ho sabem, perquè passen moltes coses aquesta temporada, o sigui, hi ha molts canvis, i bueno, d'entrada assumeix aquest rol, el que passa és que l'assumeix una mica amb una mica de recança, no? Perquè es troba el Merlí davant una altra vegada, no? Té que lidiar amb moltes coses i, bueno, una mica imposat, però la veritat és que jo crec que troba també un aliat dintre de Merlí davant de personatges que aniran arribant. Jo crec que la complicitat d'aquesta temporada amb el Merlí és més gran, malauradament també del caràcter de Merlí que tots coneixem, però, bueno, aniran trobant punts d'unió, punts de contacte, i això jo crec que donarà una mica de volada i d'interès, no?, de l'Eugeni cap al Merlí. Sí, la Coralina us va apropar molt, teniu un enemic en comú, us va enfortir la vostra relació. Sí, aquestes coses uneixen bastant, no? El que passa és que, bueno, un cop desapareguda la Coralina, doncs sí que és veritat que... Tornaran a haver-hi tensions? Tornen a veure tensions, bueno, Merlí és Merlí, no canvia interiorment, vull dir, sí que li passen coses, que el fan qüestionar-se certes coses, però d'entrada jo crec que és una altra vegada trobarem aquest enfrontament, no?, entre els dos personatges. A l'últim capítol de la segona temporada, el Merlí t'aconsellava que tenies una nova oportunitat per caure bé als alumnes i que la podies aprofitar. Seguirà l'Eugeni aquest consell del Merlí? Home, jo caic bé. No sé què passa amb això. Caic bé als alumnes. Els alumnes, eres una mica dur en anteriors temporades. Bueno, soc, diria, exigent. No dur, no soc un professor dolent, però sí exigent, que creu en la responsabilitat, en el treball, en l'esforç. I segurament són valors que defensarà igualment aquesta temporada davant una mica d'aquesta cosa, una mica de tot val, no? Del Merlí per arribar... Jo crec que el Merlí és un professor popular, però jo no busco la popularitat. Jo crec que soc un personatge o és un professor que d'alguna manera el que vol és una mica el benestar dels alumnes, no? I trobar la capacitat, no?, que tenen dintre i poder que aflori, no?, i que surti. Com portes el fenomen fan que ha esdevingut la sèrie? Bueno, la veritat, amb molta curiositat, perquè sí que és veritat que quan portes temps treballant i un producte que mai saps cap on anirà, no?, i quin ressò tindrà, sí que és una sèrie que veuen grans i petits. O sigui, jo tinc un nen de 16 anys que és per primera vegada està veient coses que faig, saps? O sigui, les està seguint, envia els guions, saps? A casa, a veure què passarà. No per fer spoilers, que això ho té molt clar, sinó per veure una mica per curiositat, no?, per veure els personatges com cap on van. I jo crec que és una sèrie que poden veure, que trobo que hi ha pares que veuen amb els fills, que dona oportunitat de parlar de temes que normalment no es parlarien, el bullying, les notes, les drogues, el sexe, temes que a vegades són una mica espinosos de tractar, però que davant de la ficció doncs dona peu, no?, a compartir certes coses i a veure com respon cada un dels personatges i quina actitud tenen i quina tenen els nens, quina opinió tenen davant del que estan veient. Jo crec que és una sèrie oberta, una sèrie bastant familiar, dintre de que va adreçada també a un públic bastant adolescent, però sí que és una sèrie que comparteix, no?, la família. Llavors això està bé, és xulo. Quin és el tema principal de l'Eugeni aquesta temporada? Si tinguessis que definir les teves trames en una sola paraula, quina seria? L'amor. L'amor? Sí, jo crec que és un personatge enamorat. Clar, perquè tu tenies una història pendent també amb alguna professora. Com es desenvoluparà això? Bueno, aquesta és una de les trames que estan així en peu. Hola, està aquí. Doncs... és una trama que va creixent, és una trama que, bueno, trobarem un Eugeni més humà, un Eugeni més vulnerable, un Eugeni que, bueno, ja no parla en singular, sinó que començarà a parlar en plural, i, bueno, amb tot el que això comporta. I quan s'emeti l'últim episodi de Merlí, què vindrà de nou? Quins nous projectes tens?
Bueno, estem fent teatre, estem ara ja en projectes de teatre, també amb una sèrie que comença ara. Continuem treballant, afortunadament. O sigui, el que hi ha després de Merlí, jo crec que el que vam viure quan va acabar el rodatge va ser una sensació també de tristor, no? De sentiments d'alguna manera que estaven allà bullint, perquè clar, és la primera feina també en majúscules, no? D'una sèrie d'actors que han començat o que han despuntat fent aquesta sèrie tots els alumnes, els peripatètics, no? I va hi haure un punt bastant emotiu, no? De saber que acabava una etapa professional important dintre de les vides, però bueno, el que dèiem és, com a actors amb una certa experiència, de que això continua, no? Som portes, go on. Sí, són portes que s'obren, no? O sigui, ha estat realment una sort, no? Poder estar dintre d'aquesta sèrie. També veure, constatar els nous talents que van pujar, no? O sigui, la fiabilitat i el compromís i les ganes de treballar que tenen, i compartir això amb tots, no? Amb els actors i també amb la gent, no? Que està a casa veient la sèrie. Doncs estarem molt pendents d'aquestes noves portes que s'obriran. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Doncs estem amb Carlos Cuevas, que interpreta Pol. Com evoluciona el personatge del Pol? És un personatge molt ric, amb moltes cares, li passaran moltes coses, haurà d'afrontar situacions molt complicades i tindrà paper important en aquesta temporada perquè és l'eix vertebrador de moltes coses. Com serà la relació entre el Pol i la seva família? Tindrà un bon pes en aquesta temporada? És important, partim d'aquí, al final de la segona temporada acaba amb una situació complicada i la tercera comença just aquí, s'han de prendre decisions per tirar la família endavant, veurem com surten i de quina manera. Ens pots explicar què hi haurà entre el Pol i la Tània? Són dos personatges que s'entenen molt i que tenen una relació meravellosa, que amb la marxa del Bruno ells dos s'ajuden molt i com s'ajuden a passar com l'enyorança que tenen cap al Bruno i de cop es descobreixen i veurem cap on va la trama, però és veritat que tenen molta trama el Pol i la Tània i que anirà molt bé. Quins nous projectes estan per venir com a actor? Bé, jo ara estic a punt de rodar una pel·li, una comèdia espanyola molt divertida, i estic fent una sèrie a Madrid també des de l'any passat, per tant, bé, content i endavant. Et vam veure presentant Les Campanades, sabrem si aquest any també podrem veure't? Presentant Les Campanades? No, home, no! Ja ho hem fet, això, dos anys I seguits. Com recordes l'experiència? Bé, molt bé, perquè amb l'Eli sempre és tot molt bonic, ens ho passem molt bé, però bé, nerviós, una cosa diferent. Doncs molts èxits i que vagi molt bé. Doncs estem amb el Pau Poc, que interpreta a l'Ivan. Valora una mica l'experiència d'aquesta tercera temporada de Merlí. Personalment, molt emocionant, perquè se'ns acabava una etapa de la nostra vida molt important. Pensa que vam començar amb això fa 3 anys i ha sigut l'últim estiu junts, llavors era heavy. Et despedeixes d'uns personatges, però sobretot d'un grup d'amics, llavors era com emocionant, molt emocionant. Com evoluciona el personatge de l'Ivan en aquesta tercera temporada? Busca acabar de trobar el seu lloc, el seu rol dins del grup, i a més s'ha enamorat de la Berta, i això serà un dels seus principals objectius de com a mínim poder-li dir, i el veurem patir una mica, suposo. Com definiries amb una paraula aquesta tercera temporada? Traca final. No, vull dir... Ja ens l'ha comentat l'Elisabet. Sí, doncs me l'ha robat. És una cabrona, perquè li he dit abans, si em pregunten una paraula hauré de dir que dos. Ens l'ha comentat fa 5 minuts. Li diré que ja me l'ha liat a l'Oli d'Oliva. Es tanca una sèrie, llavors en aquesta temporada passarà tot el que hagi de passar. No quedarà res obert, que diguem. Què t'emportes tant? Personalment imagino que ha sigut una passada i també professionalment. Què t'endús en aquests 3 anys? M'enduc l'experiència d'haver estimat molt a un personatge, o sigui, haver fet l'Ivan per mi és un regal immens. Jo volia fer una sèrie, però hòstia, a sobre fer una cosa així amb un personatge amb tant de recorregut ha sigut molt bèstia i molt emocionant. I també un grup d'amics, potser sona molt tòpic, però és la veritat. I ara, per acabar, per què no ens podem perdre aquesta tercera temporada? Per convèncer aquelles persones que potser mai s'han enganxat a Merlí? No us podeu perdre la tercera temporada de Merlí, perquè és la millor sèrie que s'ha fet els últims temps. O no? Sí, sí. Doncs ja està, qui se la perdi, fatal. I voldríem saber, en el tema de Merlí es tracta molt la filosofia. Tu t'agradava la filosofia? M'agradava, però tampoc m'apassionava com és el cas dels alumnes del Merlí. Potser no vaig tenir tanta sort. Doncs molts èxits i que vagi molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs estem aquí amb Mònica de Villamore, Julia Creus. Explica'ns com evoluciona el personatge aquesta tercera temporada. Aquesta tercera temporada veurem una Mònica molt més de veritat, veurem una Mònica amb les seves amistats, una Mònica que s'estima a si mateixa i està intentant créixer per ella. Potser en aquesta temporada anterior, no, la segona, havíem tingut tota aquesta història turbia amb el Joan, que era tan intensa i maca com alhora era desagradable al final, pobre, i els esclata la cara. Potser és el moment que ella posi els peus a terra, tingui un tempo de dona com el que se li atribueix a la primera temporada
i penso que veurem això, una realitat més d'ella i potser com pensa entorn a les històries que els hi passen als altres. Serà una mica el mirall de la resta de companys. Això mateix et volia parlar del Joan, com serà la relació entre vosaltres dos? Bé, serà complicat, lògicament, perquè tenim en compte fa dos dies que es donaven galletes al carrer i lògicament fa quatre dies d'això i estan com molt intensos, hi ha moltes emocions encara de per mig, molt de carinyo, molt de pressi, perquè això és una cosa que ens passa a tots, no? Que per molt que ho deixis amb una parella perquè saps que és el correcte i que no està portant a bon port, sempre és difícil trencar del tot aquest lligam emocional, no?, que has compartit durant un temps. Potser veurem una mica aquest conflicte intern d'ella, de fer el correcte i alhora apreciar encara aquella persona i sentir llàstima o potser carinyo, i alhora veurem com això afecta amb les relacions que té amb els altres. A la sèrie es toquen tot tipus de temes, més directament o indirectament, com tema política, sexualitat, l'alcohol. Hi ha alguns temes nous en aquesta nova temporada? Saps què em passa ara mateix? Que quan penso en Merlí em costa pensar temporada per temporada, perquè com que ho he rodat tot ja no sé ni què és la segona, ni què és la primera, ni la segona, o sigui, és una bogeria. Temes nous sí que n'hi ha. És que hi ha molts temes de sexualitat també que no s'han tractat, però estan dintre del mateix concepte. Hi ha temes de relacions. Jo penso potser que aquesta temporada serà més a nivell emocional i de creixement. Com tots aquests personatges amb els seus conflictes, doncs ja siguin addiccions, ja sigui sexualitat, ja sigui condicionants, tot això veurem com ho afronten i com evolucionen amb ell. Què t'ha portat aquesta sèrie i també el personatge, clarament, com a persona i com a actriu que ets? A mi la Mònica m'ha portat una delicadesa i un afecte i una estima que potser no havia fet tant abans. Normalment he fet personatges una mica més fent fatal o més canyeros, potser per entre l'aspecte i la força que tiro. M'ha agradat molt descobrir aquesta part d'ella, no? Una noia que en realitat té moltes inseguretats, que tot i que no ho sembla i la gent és com, oh, la Mònica, que pues, té diners, té tal i té qual, però ella té moltes coses que li falten a la seva vida. Li falta molt de carinyo, li falten uns pares, li falten moltes coses que la fan com és. I és aquest punt de delicadesa de saber tractar els temes dels altres, d'empatitzar amb els altres, intentar ajudar. Penso que és molt maco, és un regal que m'ha donat i potser també m'ha donat a mi una mica més d'aquest temple d'ella, una mica més de calma a la meva vida i potser posar-se en el lloc de l'altre. Ens pots explicar alguna anècdota que hi hagi en el rodatge? N'hi ha moltes, des de tuberies que s'han trencat rodant una escena i encharcar-se tot el plató on estàvem gravant i tindre que parar durant hores per poder-ho reparar, passant per dies bojos en els que no teníem quasi temps i havíem de rodar una seqüència ràpid i era com tot una bogeria. És que n'hi ha moltes, moltes de bones també, perquè hem tingut un stand-by d'actors en el que molts coincidíem i pues, el Marcos tocava el piano, no sé qui cantava, no sé què, no sé què. O sigui, hi ha moltes experiències, moltes anècdotes que bueno, són irrecopilables, quasi, quasi. I ara, després de Merlí, la pregunta és, què farà la Júlia? Tenim alguns nous projectes que ens puguis avançar? Sí, tant. De fet, amb la Júlia, el 21 de setembre comença amb les prèvies de l'obra I no quedarà ningú, al Teatre Apolo. És una obra original d'Agatha Christie. Estrenem oficialment el 2 d'octubre. Les entrades estan disponibles al Teatre Apolo per qui vulgui vindre a veure-la. I bueno, veurem un personatge molt diferent. Veurem un personatge molt de caràcter, un personatge amb un passat una mica turbi i amb molta mala llet. Així que us convido a conèixer aquesta versió 2.0 de mi. Doncs estarem a primera fila per disfrutar-lo. Moltes gràcies i molts èxits. A vosaltres. Doncs hem acabat, hem visualitzat el nou capítol. Què t'ha semblat, Sergi? Bé, deixo moltes portes obertes, molta intriga, a veure com evoluciona la temporada. I hem entrevistat a Julià Creus, Carles Cuevas, entre altres, que ens han comentat quins són els nous projectes que tenen de fer. Projectes que veurem aquí a Oli d'Oliva. Subscriviu-vos per saber-ho. Moltes gràcies.